Això era i no era, en un xicotet poble de la Safor anomenat Barx, hi havia una llegenda que dia que la nit de Tots Sants els espèrits eixien destaüts i cridaven. Per tant, ningú del poble s'hi acostava a nit al cementeri. Però Tonet, Miquel i Joan no tenien por i van decidir anar-hi eixa nit. L'aire i les fulles dels arbres volaven aquella nit fosca com la mort. L'aire va apagar els fanals que hi havien d'entrada. La porta del cementeri estava mig oberta i grinyolava. Van entrar i una vegada dins es va tancar i ja no podien eixir. L'aire, amb la remor de la nit, pareixien veus que es parlaven i cridaven els seus noms. «Com pot ser que criden els nostres noms?», digué Joan atemorit. Tots plegats, els tres joves començaren a córrer cap a la porta que estava tancada. Intentaren escalar el mur interminable, però no ho aconseguiren. Cada vegada la nit era més gelada i més fosca. Els xiquets tenien molta por, aterrits. El fred escalava fins l'ànima. Quan pensaven que estaven atrapats en aquell malson, vegueren una persona a la llunyania. Era molt voluminosa i anava engorbada. Duia un fals al muscle. «És l'home de negre de la llegenda. Ha vingut a per nosaltres», crida espantat Tonet. «Vinga, correm perquè no ens agafe», ordena Miquel. Tots tres intentaren fugir d'aquella gegant ombra, però no ho aconseguiren, ja que tenien les cames congelades i no podien moure's. L'home, a poc, s'acostava cap on estaven ells. Estaven aterrits, pensaven que era l'últim dia de la seva vida, però quan l'home crida els seus noms, s'adonaren que era el tio de Tonet, l'enterrador del poble, i del crit que llançaren ells, l'enterrador es va quedar glaçat. Finalment, es va donar unes glaçades per amainar el fred i els dugué a casa. Els tres jovenots aprengueren la lliçó. Havien de fer cas a la llegenda del poble. Conte contat, conte acabat.